comencem la setmana de recitals de tots aquells alumnes que ja se'n van del conservatori perquè acaben, estan en l'últim curs. I estem molt contents per això, perquè és molt emotiu veure que han arribat ja també. A tots aquells que continuen en el superior, doncs molts ànimos, molta força, i a tots aquells que no, doncs bueno, molt contents també de que hem disfrutat tots aquests anys en tot el que la música ens aporta. Moltes felicitats a tots ells i anem a començar el recital. Dir que moltes gràcies també als nostres pianistes, a Clara i Jordina, i Jordina també. I res més, teniu el programa demà, allà està tot en ordre i a disfrutar. Gràcies. Thank you.
de Mozart, per altre un po'. Ell n'hi va fer quatre i este podria ser el més important. Té tres moviments, que jo sóc el primer, i al final té una cançó.